Hola, benvinguts a l'Espai Cel. Acompanyeu-me, sisplau. Una persona que vingui a fer aquesta experiència, inicialment el que trobarà és l'accés a l'Espai Cel. Són 2 hores de circuit als antics dipòsits on te refredàvem l'aigua termal aquí a Caldes de Montbui. L'aigua surt a 74 graus, que és la temperatura més alta de tota la península. El que hem fet és construir uns dipòsits moderns a l'exterior i reconvertir aquest circuit, aquests antics dipòsits, en un circuit de 7 piscines i un vaporari, que després, a l'acabar l'experiència del balneari, podran pujar a l'espai degustació del Termes Victòria i disfrutar d'una cuina estil bufet amb show cooking preparat al munt. Hem vingut a l'Espai Cel per tenir un dia així de tranquil·litat compartida i el que primer hem fet ha sigut anar a la zona d'espa on hi havia 7 piscines diferents i ens hem pogut relaxar provant-les totes. I després, quan hem acabat, hem anat a fer un dinar, que hi havia un show cooking molt xulo, i hem pogut veure com ens preparaven allò que ens venia de gust tastar i després hem tastat unes postres meravelloses. A mi m'ha sorprès, jo pensava que seria alguna cosa més petit i amb menys cosa i realment m'ha sorprès tot, des del balneari fins al restaurant, que m'ha sorprès moltíssim. O sigui, realment m'ha sorprès de totes les maneres possibles.